Hola, ella és la Montse, jo sóc l'Albert i som els monitors de l'Agrupació Astronòmica de Sabadell. Les escoles, instituts i qualsevol altre centre d'ensenyament podeu venir al nostre observatori a fer qualsevol treball de l'univers. A l'entrada del nostre observatori podreu veure algunes de les millors imatges de l'univers. Primer baixarem a l'auditori, on us passarem un audiovisual del sistema solar. Llavors farem una explicació d'algun tema que us interessi, tant sigui del sistema solar com de l'univers, i sempre adaptat a l'edat dels alumnes que vinguin. Estarem encantats de respondre totes les preguntes que els vostres alumnes ens facin sobre qualsevol tema de l'univers. Us ensenyarem com és un observatori astronòmic modern, com funcionen els nostres telescopis i com treballem els astrònoms aquí. Finalment, acabarem mirant pel telescopi. Si és de dia, observarem el Sol, i si és de nit, observarem la Lluna o el planeta que es vegi aquell vespre. Aquestes sessions són ideals per començar o arrodonir els temes o els projectes que feu sobre l'univers. També ens desplacem al vostre centre per a fer la sessió d'astronomia allà. Quan venim, fem una explicació acompanyada d'imatges i vídeos i portem un telescopi portàtil per observar el Sol o algun astre nocturn. I també podem fer algun dels tallers que tenim preparats per als vostres alumnes. Ens trobaràs a la nostra web i a les xarxes socials. Si tens algun dubte, truca'ns. Fins aviat!